Tortosa ha donat el tret de sortida a la tradicional Fira de Nadal aquest dijous. Tot i la pluja, els tortosins han participat del primer de la fira acompanyats amb paraigües. La fira durarà fins al proper diumenge i té lloc al carrer de la Rosa i la plaça de la Cinta i de l'Absis. En aquest sentit, l'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, ha convidat a tothom a participar de totes les activitats previstes. Us convido tots a que poguésseu vindre en esta fireta de Nadal que un any més tornem a celebrar aquí al Centre Històric. Enguany, la fira compta amb una cinquantena d'expositors i s'han preparat diferents activitats com tallers infantils i concerts. A banda d'aquest mercat, Tortosa gaudirà de més de 30 activitats durant la campanya nadalenca. Entre elles, cal destacar el menjat del Nadal, que posa en valor el producte local, i l'espectacle itinerant L'Espill de Nadal, que trasllada la il·lusió nadalenca als carrers de Tortosa. També la pista de gel situada al Parc Teodor González.